Un altre vídeo ficant-me a Madrid. A veure, ahir em feien aquest comentari, sembla que es va micro ofendre i em fa molta gràcia que pensin que jo em pugui riure a Madrid. Que faci aquests vídeos també en català no significa que sigui nacionalista. Que sigui vegà no significa que sigui d'esquerres, ni tan sols em considero d'esquerres jo. Però traieu el cap del cul dels polítics, si us plau. Els polítics i els mitjans ens enfrenten. No fem això. Sortim d'aquí. Jo puc pensar una cosa en un aspecte de la vida i una altra en un altre aspecte. No té per què ser vegà i ser d'esquerres, tot i que s'associa molt, però és que no ser d'esquerres tampoc vol dir que vulgui que es bombardegi gent a qualsevol part del món. Si respecto la vida dels animals i de les persones. Pensem per nosaltres mateixos. Alliberem-nos, de veritat. Deixem de permetre que ens dirigeixin els pensaments altres, siguin mitjans de comunicació, siguin polítics. Pensem per nosaltres mateixos. De veritat, que és alliberador.